jo crec que realment ens trobem en una situació on el PSOE a nivell estatal veu s'arruixada de cara al dia 20 de novembre, és a dir, que veu clarament que perdrà les eleccions. Jo crec que amb aquesta recuperació d'aquest impost el que pretén és fer un rentat de cara. Hem vist congelar les pensions, hem vist que ens hauran de retirar en 67 anys, hem vist que ens han pujat l'IVA, hem vist que ens han retallat les autonomies i, per tant, en educació, en sanitat, en polítiques socials, en polítiques de promoció econòmica, i per tant això vol dir un risc de privatització de la majoria de serveis públics, com estan veient. De fet, Son Espases ja és una adjudicació a una empresa durant 30 anys, per tant és un tema que ja aquí a les Illes Balears estan tocant, és a dir, no parlant de la península. I enmig d'aquesta situació entenem que ara aquesta reforma és un rentat de cara, com abans. És a dir, abans de partir, anem en certa manera a justificar que no ens puguin dir mai que no hem fet pagar en els rics més que el que estaven pagant les classes mitjanes o les classes pobres. Evidentment també entenem que és una mesura que no és suficient, és a dir, que aquesta mesura no s'hauria d'haver perdut mai, no s'hauria d'haver deixat d'aplicar mai aquest impost.